Hola, molt bona nit. Estem tot just tornant de les vacances, ja han passat uns quants dies, i a Cardedeu hi ha hagut molts canvis aquest estiu. El més important ha estat que hem canviat d'alcalde. El passat dia 1 d'agost, Joan Masferrer, alcalde des de les passades eleccions de l'any passat, va deixar de ser alcalde i va donar el relleu a la Calamanda Vila en virtut del pacte a què van arribar Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Avui i la setmana que ve us oferirem dos programes especials, que són dues entrevistes, una amb l'alcalde sortint i l'altra amb l'alcaldessa entrant. Avui, doncs, és el torn del que ara ja és exalcalde de Cardedeu, el Joan Masferrer. Joan, bona nit. Bona nit. En primer lloc, gràcies per venir. Recordar que hem arribat també nosaltres a un pacte que tutejarem el Joan perquè ens agrada als polítics del nostre poble aquí a Tele Cardedeu tractar-los de tu a tu, i ell hi ha estat d'acord. I fantàstic, doncs endavant. En primer lloc, ja ha passat tot l'estiu, ja has tingut temps de pair-ho, però com estàs ara que has deixat l'alcaldia? Més tranquil? Suposo que per començar, més tranquil. Sí, s'està una mica més tranquil. De fet, el que encara no puc... pensava que també tindria una mica més d'hores per mi i per casa, però això encara no ho he sabut fer. D'hores, doncs en són moltes, siguis l'alcalde o siguis el tinent d'alcalde, i de fet ja ho havia estat de tinent d'alcalde, i això és així, no? O regidor, o sempre la feina doncs, a l'Ajuntament doncs, és a les 24 hores del dia. Però la tranquil·litat sí que una mica doncs, ha tornat, perquè el fet de ser alcalde, com a mínim, estàs a primera línia de sempre, no? I ets el màxim responsable de qualsevol actuació, de qualsevol decisió, de convocar els plens, de les relacions amb l'oposició, de les relacions amb la gent, del govern, de la pròpia administració, no? De tot el personal de la casa, de l'Ajuntament. I, clar, aquesta màxima responsabilitat et posa un neguit a dins doncs, que és bastant intens, i doncs, que fa doncs, que estiguis constantment doncs, amb el cap allà. No? Potser això sí que d'alguna manera, doncs, ara sense l'alcaldia, doncs, puc tenir una mica més de concentració, o puc tenir el cap doncs, una mica més doncs, en els llocs on l'haig de tenir, sobretot doncs, com a tinent d'alcalde i amb les meves regidories, perquè realment doncs, l'alcaldia doncs, et comporta doncs, molts inputs constants, i d'alguna manera doncs, això doncs, t'acaba... Doncs no intranquil·litzant, no? Potser la paraula no està tranquil, però sí que està doncs, les 24 hores del dia doncs, amb el cap doncs, a l'alcaldia, i bé, doncs, ara doncs, una mica més sensació més de pausa i de poder-me concentrar amb les responsabilitats que tinc ara. Has estat l'alcalde més jove i també el més breu, fins i tot, d'aquests 30 anys de democràcia. Com ha estat aquest any i poc d'alcaldia? Quins han estat els bons moments i els no tan bons? Bé, els bons moments, jo diria que en general doncs, l'any ha estat bo, no? I això és el més bo. És a dir, es va fer un govern nou, un govern doncs, que obria noves expectatives i també generava alguns dubtes no? En el moment que es va fer, i la bona notícia és que d'alguna manera doncs, s'ha pogut demostrar des del govern, i he tingut l'oportunitat d'estar doncs, al capdavant d'aquest govern doncs, que les coses han anat bé, crec, doncs, en termes generals, i per tant això ha estat per mi la millor notícia. No? D'alguna manera, clar, quan això va començar, doncs, nosaltres estàvem al govern, Convergència estava a l'oposició, i com deia abans, doncs, es van generar alguns altres dubtes, però crec que el fet de l'experiència que podia portar, no només jo, sinó jo, però també doncs, el grup d'Esquerra, i el fet doncs, que l'equip de Convergència que se sumava fos un equip nou, doncs ha provocat doncs, que jo em sentís doncs, molt recolzat per tot l'equip de govern, que treballés doncs, amb les mans bastant lliures com a alcalde, que pogués aportar doncs, coses bones, moltes coses bones que el govern anterior doncs, també va fer, que la gent de Convergència portés també doncs, una il·lusió renovada, i al final doncs, han estat un any doncs, en què les coses s'han doncs, resolt, fins i tot doncs, algunes problemàtiques, suposo que més endavant hi entrarem, no? però que estan generades, doncs s'han anat resolent, i bé, jo crec que hi ha hagut una sensació a Cardedeu doncs, que d'alguna manera doncs, el govern ha estat proper quan calia estar proper, que els grans temes doncs, han pogut tirar endavant, i que d'alguna manera s'ha doncs, informat, s'ha comunicat molt bé les actuacions a la gent, i que si alguna cosa s'ha quedat en el tinter, no, que es diu, doncs ha estat també doncs, perquè no ha pogut més, ja sigui econòmicament o ja sigui doncs, a nivell de capacitats. No? Personalment hi ha moments bons, sempre hi ha moments bons, doncs, potser quan fas això saps que ho fas doncs, perquè hi creus o perquè tens doncs, aquestes conviccions,
els moments bons que jo recordo més personalment potser són aquells que amb alguna felicitació, no?, d'alguna persona, doncs, que t'ha agraït per alguna decisió concreta, no?, i que veus, doncs, que tot plegat té un sentit, no?, perquè a vegades reps crítiques, a vegades reps altres coses més enllà de les crítiques, i de tant en quan, doncs, hi ha algú que et felicita, doncs, i això sempre, sempre engresca, no?, potser serien els moments que més recordes, no? I el més complicat? El més complicat, jo penso que, bé, ha estat potser l'expectativa del que va vinguent, eh? Estem entrant en un moment difícil i això hem de ser realistes i dir-ho obertament, no? Ara estem fent els pressupostos del 2009 i anar veient, doncs, com això és complicat, no? Com alguns ingressos, doncs, que tenia l'Ajuntament es van retallant, com algunes coses que s'esperaven, no? Les relacions amb el Departament d'Educació per fer la cinquena escola, per fer el tercer institut, doncs vas veient a vegades, doncs, excuses, vas veient que tot s'allarga i dius, ui, això no serà també, doncs, per les dificultats econòmiques que puguin passar, i temes, doncs, que creies que s'encarrilarien. Jo penso que s'han anat encarrilant, però que també, doncs, dona la sensació que potser no es podran fer tan ràpidament, doncs, com voldríem, no? I per tant, doncs, ha estat una mica, doncs, aquesta sensació de que la maquinària s'alenteix perquè ve en uns moments, doncs, en què no tot serà tan fàcil, no? D'alguna manera, doncs, com a siguin concrets, el més complicat o el que potser ens hem centrat més i no ens agrada que s'allargui és això que et deia abans, no? La cinquena escola del tercer institut. Hem fet el que havíem de fer, hem pressionat el departament, hem aconseguit els terrenys, els hem cedit al departament perquè facin les escoles, però són dos temes claus que, si pots fer-ho un mes abans, doncs millor que no s'endarrereixi un mes, perquè tenir els alumnes en barracons en un poble com Cardedeu, doncs, és una cosa, doncs, que ens pensàvem que no tornaríem a veure mai més. Es va veure durant alguns anys al mil·lenari, no?, uns mesos. Però bé, vaja, doncs no ens agrada, ja són una escola, un institut, i anem camí de la sisena escola, vull dir, tampoc no ho hem d'oblidar, el poble ha seguit creixent, encara hi ha molts habitatges buits que segurament aniran omplint, estigui com estigui el tema de la construcció, i per tant, doncs, bé, d'aquí a poc haurem de pensar en la sisena, per tant, és un tema que necessitem, no? Per contra, doncs, s'ha pogut acabar el CAP, que és un altre dels serveis bàsics, i bé, com a mínim això sí que hem posat a la dimensió, a les necessitats, doncs, al nivell que el nostre poble necessita, a nivell de necessitats. Com a alcalde, quines han estat les teves prioritats? On has volgut posar especialment la banya? Bé, una mica el criteri que ja venia amb el nostre partit, no? O sigui, Cardedeu es troba en un moment de poble gran, potser alguns amb una visió més metropolitana, ja li volen dir de ciutat petita, i llavors totes les polítiques que puguem fer van en aquest sentit, és a dir, per nosaltres la prioritat és mantenir, doncs, un poble que és gran, que ho serà encara més, però que li volem preservar aquesta mentalitat i aquest esperit de poble, no? Per tant, aquí està una mica la dualitat aquesta, no?, d'intentar preservar l'esperit de poble, d'un poble, doncs, que fa res era molt petit i que tenia, doncs, i que encara té, doncs, aquest esperit, no?, amb un nivell associatiu igual, amb molt moviment, amb temes, doncs, com la Riera Vallfornès, com el nostre patrimoni, el patrimoni històric, doncs, tot aquest encant, doncs mantenir-lo, a la vegada, doncs, que anem aplicant polítiques de progrés per intentar, doncs, gestionar un poble que ara som 17.000 o quasi 17.000 i que anem camí, doncs, de continuar creixent, no? Vull dir, aquest ha estat una mica el marc de treball, no? A partir d'aquí, això com es fa? Doncs això, no? Intentant generar infraestructures necessàries, nova biblioteca, nova cinquena escola, nou tercer institut, continuant apostant, doncs, per la peatonalització del centre, per generar espais, doncs, d'alguna manera, doncs, de comerç i de convivència, doncs, dinàmics, pacificats, millorant, doncs, altres serveis, doncs, com això, que ja no ens toquen, però que hi hem d'insistir, com per exemple el CAP, no?, aquestes polítiques de progrés, i a la vegada, doncs, intentant buscar aquella proximitat, que és molt difícil en un poble gran, perquè no pots arribar a tothom, però que te la poden donar, doncs, les entitats que es mouen, els que fan activitats, doncs, espais com la Festa Major, la dinamització del Centre Cultural o de la pròpia, doncs, Vila Paquita, treballant també, doncs, amb el tema educatiu, doncs, amb la qualitat que hi ha a les nostres escoles, intentant-les portar més enllà de l'escola i portant-les també, doncs, a gaudir, a treballar i a educar també, doncs, amb el municipi, i una mica, doncs, aquest ha estat el marc, no? Treballar per aconseguir més poble, encara que sigui un poble gran, i a la vegada, doncs, que anem aconseguint més progrés, perquè si no, doncs, aquest poble gran cada cop serà més difícil de gestionar, si no és així, no?